autonomia personal i atenció a la dependència, hem assistit a la major pèrdua de serveis i drets socials dels últims anys. L'aprovació de la llei de dependència, que reconeix un dret subjectiu, universal i inviolable a tots els ciutadans de l'estat espanyol, havia sigut una esperança, una finestra oberta al mal temps, però la incompetència a portar-la endavant ben prompte va provocar el nostre desencís. Als primers entrebancs administratius li seguiren un fum de desgavells burocràtics, la creació d'ABAPSA amb uns qualificadors no professionals i uns qüestionaris poc adequats a la realitat del dia a dia d'un dependent, de seguida ens posa en alerta. El reconeixement de grau i nivell depenia de la comunitat on es valorara, la qual cosa contradeia l'esperit d'equitat que fonamentava la llei. La falta d'informació als treballadors socials dels ajuntaments per part de la Conselleria deixava els familiars dels dependents en una situació d'indefensió manifesta i enmig de tanta injustícia naixien les plataformes. Prompte ens colpejaren amb els decrets d'incompatibilitats, que a diferència d'altres comunitats impossibilitava accedir a distints serveis en funció de les necessitats de cada dependent. Ni tan sols teníem aprovat un catàleg de serveis. Les prestacions econòmiques dins l'entorn familiar es convertien per a la gran majoria en l'únic recurs al que podíem accedir. I, entretant, arribaven les primeres resolucions de PIA amb una clara vulneració de la llei. El no reconeixement de la retroactivitat des del moment de la sol·licitud de les ajudes. Els familiars de dependents es veiem abocats a acudir a la justícia per pleitejar els seus drets. A les plataformes no ens quedava altra que eixir al carrer, a reclamar justícia social, amb manifestacions i actes de tot tipus, per posar de palès que els nostres representants polítics ens ignoraven. Mentrestant, la televisió pública valenciana, lluny de denunciar els verdaders problemes de la ciutadania, ens silenciava. No tardaren en arribar els primers informes de la comunitat científica i professional, situant la comunitat valenciana a la cua en aplicació de la llei. Però el govern central i autonòmic s'escudaven en la crisi per seguir atentant contra els drets dels més vulnerables de la societat, amb contínues retallades pressupostàries i copagaments. Així, assistíem com a espectadors de primera fila a la paràlisi manifesta de la dependència, perfectament estudiada pel PP, que amb les seues majories absolutes dinamitava el sistema i ens mostrava la seva verdadera ideologia. Ens volen fer creure que les persones som el primer, mentre milers de dependents moren sense el seu dret. Han deixat sense cotització a la Seguretat Social els cuidadors no professionals dins l'entorn familiar, la majoria dones. Molts es troben en el límit de la dependència, esperant de fa anys a ser atesos, i els que es troben dins el sistema arrosseguen mesos de retards en el cobrament de la prestació. El sistema de benestar social està desmantellant-se, però la dependència no és una despesa, és una inversió social que podria generar llocs de treball. El president de la Generalitat Valenciana, en reiterades ocasions, ha desoït les nostres peticions i s'ha blindat d'un sequi policial quan tractem de parlar amb ell, com si d'un grapà de violents es tractés. Anys de paperassa, de telefonades, de falta d'informació, de desconfiança, d'indefensió, de falsetats, d'incompliment dels compromisos adquirits, de lluita, no són ja suficients? És hora ja de consensuar una viabilitat per a aquesta malaurada llei i d'utilitzar els recursos públics en garantir que no siga paper mullat. Retallant les ajudes a la dependència ens condemnen a l'exclusió social i a la desesperació. Som dependents i no volem caritat. Volem viure amb dignitat. Ser o no ser-ho és una qüestió de segons. Qualsevol instant de les nostres vides pot ser l'escollit, eixe en el que toca enviar, perquè recorden, tots podem ser dependents. Com ja és habitual, la plataforma acostuma a que si alguna persona del públic vol donar la seva opinió, parlar o expressar el que sent, ho pot fer. De manera que obrim els micròfons per a que si alguna persona té ganes de dir alguna cosa puga fer-ho en total llibertat.
Va, animeu-se. Nacho, vaig a per tu. Difícil me vos posar. Ñaye, yo voy a Mariana y Nene Pau. Y Nani. Nacho, eres un crac. Algú més vol dir alguna cosa? Home, entenem que s'heu quedat sense paraules, eh? De veres? Romo, tu vols dir alguna cosa més? Expresseu el que sentiu. Sabeu què passa? Que no passa res. És a dir, que podeu dir el que penseu. Nosaltres estem patint en primera persona. Persones dependents, fa anys que lluitem en això, sabeu? Des del 2006, així n'és que? No sé, què penseu els demés? A veure, no es tracta de criticar, es tracta de construir, Pensem que això és una vergonya perquè el que no pot ser és que vagin enduent-se diners del país a altres llocs, que ministres estiguen tancant-los a la presó i que aquestes criatures estiguen passant sota amb les famílies. Això sí que és una vergonya. El que hi ha que fer és, en aquestes pròximes eleccions, que cada un es pense el que té que fer. Eixa papeleta que té que tirar, que pense bé qui és el que la mereix. Bé, jo me diuen Rebeca, soc la germana de Vicent i vull dir que jo treballo en una empresa privada i treballo en xavals i en persones majors dependents. I tinc que dir que fa ja 5 anys que treballo en aquest tipus de feina, que estic superorgullosa i m'encanta, i tinc que dir l'esforç que fan les famílies per a poder mantindre a aquestes persones que moltes tenen que pagar de la seva butxaca perquè les ajudes no es aplega, i la veritat que me pareix una vergonya molt important. Bueno, jo soc Mariló, molts em coneixen, jo soc peluquera, soc presentaina i estic molt emocionada. No sé com expressar els meus sentiments i vos admire i vos apoye en tot, de veres. N'hi ha que apoyar-vos, n'hi ha que escoltar-vos i n'hi ha que apoyar-vos perquè ho necessiteu. I de part meua, que m'ha vingut així un poc de rebot, no? Perquè la vida a voltes el porta coses que no ho tens, però el fa valorar i dius, ostres, n'hi ha que apoyar a la gent que ho necessita de veres. Vos admire, Vos admire. Bona nit, el meu nom és Vicent. Hem muntat una associació de psicosentaina per discapacitats que il·lusiona. Intentem ajudar a tots els discapacitats que van arrimant-se a Moratros. Intentem fer unes activitats en ells per ajudar-los el que podem. Admire tota la llavor que ha ofert la plataforma des que va començar, perquè Moratros ara hem volgut apoyar-vos a vosaltres, estar amb vosaltres, ajudar-vos el que puguem i estarem
ajudant-vos, anant a reivindicar el que tinguem que reivindicar, i llavors entre tots, quan més ens juntem, el que voldria és que tots els que estiguem així en el poble i tots ens dediquem a ajudar a discapacitats, que s'unim tots, i llavors entre tots fem més força, ho podem avançar, podem adelantar entre tots el que puguem, el màxim, i llavors si podem aconseguir arribar fins al màxim que puguem aconseguir. I bueno, unir-se tots i anar tots a una, llavors entre tots fem més força i podem aconseguir més coses per a aquestes persones que s'ho mereixen tot, i ànimo. Gràcies per tot. Hola, jo m'agradaria insistir en dos idees que s'han dit, perquè sé que després de escoltar tot el que s'ha dit i veure el que han fet, que quedi sense paraules. Però hi ha dues coses importants, jo crec que tenim que començar a assumir. Una és que la societat que tenim la fem entre tots i cada dia construïm el que volem. No n'hi ha destins fixats, ni hi ha coses que ens venen imposades perquè sí. És a dir, o ho fem tot, o ho fem o ho deixem de fer, que en definitiva és el mateix. I ho dic un poc en la línia del que havia algú, que pensem bé el que anem a fer, però pensem bé no sols quan votem, sinó en el dia a dia també. El votar és molt important, però també en el que anem a fer. I el que havia comentat Romo, de que era una vergonya que el teulat no estava ple de seres, és una vergonya. I així sí que jo ja alçaria un poc la idea de que tots ens creguem, perquè és així, és a dir, la dependència no és d'uns quants només, és de tots. I des del moment que jo subisc que és meua també, quan tisca, ho comentaré en el cercle en què jo treballo, en el que jo visc, en els veïns, en els que no han vengut, en els que no s'enteren o no volen enterar-se. Un poc la feina eixa que tenim de transmissors per a duplicar i quintuplicar i que aquesta informació arribi a tot el món. Res més. Soc Aitana i el meu tio, el Vicente, i van caure de rodes i m'alegre molt del que ha avançat i el vull molt. Bueno, pues si no hi ha ninguna cosa més, Sergi, els direm unes cosetes, el Gires de companyia meva tenia molta pressa en pujar, No caigues, Vinga, va. Els ho diem entre els dos, val? Només mos queda dir-vos que agraïm a l'Ajuntament de Cocentaina i als tècnics del Centre Cultural El Teulat tota l'ajuda i col·laboració que ens presten sempre que fem algun acte. A banda, volem dir-los que a l'Eixit podran trobar el single, el CD que ens ha regalat de forma totalment altruista i gratuïta el músic contestar Romo Agulló. El podran adquirir per un donatiu de 3 euros, amb el qual podrem ajudar a fer actes com aquest i seguir informant i reivindicar l'aplicació d'esta llei. Moltes gràcies a tots.